immunologia és la disciplina, una disciplina de la ciència i la medicina que bàsicament el que fa és estudiar el sistema immunitari. De fet, la paraula immunologia ve del terme llatí immunitas, no? Que estava referit a la immunitat que tenien els senadors romans, no? Respecte als possibles processos legals. No? I aquesta paraula immunitas, que de fet encara la immunitat aplicat a certs càrrecs polítics encara es manté, doncs en el cas de la immunologia és la ciència que estudia com la protecció del nostre cos actua. Bé, el sistema immunitari és molt complex. Bàsicament, a diferència d'altres sistemes orgànics que estan molt localitzats, clar, el sistema immunitari necessitem que pugui actuar en qualsevol part del cos, no? Perquè una infecció es pot produir des del cap fins als peus. Per tant, ha de ser un sistema molt mòbil i que pugui actuar en qualsevol part. Per tant, té òrgans i cèl·lules que es mouen constantment per tot l'organisme. I bàsicament tenim dos tipus d'immunitat que en diem la innata i l'adaptativa. La innata és aquella que no necessita cap tipus d'entrenament per actuar. I l'adaptativa és una resposta més potent, que en molts casos és necessària, i aquesta és la que realment té les propietats més potents del sistema immunitari, que és la memòria i la persistència a llarg termini. Justament la immunitat adaptativa, una de les característiques que la diferencien de la innata és la memòria immunològica. Es produeixen bàsicament dos tipus de cèl·lules, que són limfòcits B i limfòcits T, que són capaços de recordar que han interaccionat amb un patogen i la següent vegada que interaccionen ja estan entrenats i poden respondre-hi més ràpid. Bé, el sistema immunitari està molt lligat a les infeccions, no? Tots pensem, bueno, quan el sistema immunitari no funciona tenim més infeccions i això és cert. De fet, les immunodeficiències primàries són malalties on determinats components del sistema immunitari no funcionen i la conseqüència és que tenim més infeccions. Però no només més infeccions. Per exemple, l'autoimmunitat també és un signe de que el nostre sistema immunitari no funciona correctament. O, per exemple, el càncer. El càncer, a part de tenir uns determinants mediambientals i de vegades genètics, el nostre sistema immunitari també està preparat per combatre la formació de tumors. Per tant, en resum, quan el sistema immunitari no funciona bé, podem tenir més infeccions, més autoimmunitat i més processos malignes. El sistema immunitari està preparat en principi per reconèixer allò que és propi d'allò que és no propi. Això és bastant evident, no? I de fet, les cèl·lules que hem comentat abans, els limfòcits T i els limfòcits B, pateixen un procés educatiu en el qual, diguéssim, aquelles que reconeixen estructures pròpies són eliminades, no interessa que hi siguin. I en canvi, les que reconeixen estructures no pròpies se'ls permet sobreviure. Però aquest sistema d'educació de vegades falla i és quan es produeixen cèl·lules que en donem autoreactives, perquè reaccionen contra estructures pròpies, i això és l'inici de les malalties autoimmunitàries, que de fet n'hi ha desenes i desenes, vull dir, n'hi ha de molts tipus. D'autoimmunitat, diguéssim que n'hi ha de dos grans tipus. La que anomenem òrgan específic vol dir que és procés autoimmunitari que afecta un òrgan concret, per exemple, la diabetis, no? Tots sabem que afecta el pàncreas, o les malalties autoimmunitàries de la tiroides, afecten la glàndula tiroides. I després hi ha altres malalties autoimmunitàries que anomenem sistèmiques, perquè el seu efecte és més a moltes parts del cos. En el cas de les, per exemple, de l'autoimmunitat òrgan específica, tindríem la diabetis tipus 1, que és una malaltia que coneix molta gent. I en aquest cas el problema és que es genera una resposta immunitària que ataca unes cèl·lules del pàncreas que produeixen insulina. La resposta autoimmunitària destrueix aquestes cèl·lules i per tant els pacients són incapaços de sintetitzar insulina i per això el tractament bàsicament és l'administració d'insulina exògena. Així com hem dit que l'autoimmunitat és una resposta immunitària contra estructures pròpies, l'al·lèrgia és una resposta immunitària contra antígens ambientals que en principi no són perillosos. Per tant, és una resposta immunitària que no s'hauria de produir. No? Quan, per exemple, una persona té al·lèrgia al pol·len, respira un gra de pol·len i es produeix una resposta immunitària. El sistema immune reconeix que allò és una estructura no pròpia, és veritat, no és pròpia del nostre cos, i fa una resposta. Però en realitat aquest gra de pol·len no té cap perill. Nosaltres l'inhalem i no passa res. El perill justament és la pròpia resposta immunitària. La vacunació ha sigut la primera aplicació de la immunologia en l'àmbit de la medicina. I això, bueno, ja fa més de 200 anys que d'una manera més rudimentària o ara més sofisticada, no, es produeix la vacunació. Un altre dels grans salts, diguéssim, per la medicina ha sigut la immunoteràpia aplicada al càncer.
Bàsicament el càncer, com sabeu, fins fa poc teníem bàsicament dos tipus de tractaments, no? La quimioteràpia i la radioteràpia. Són dos tractaments agressius i que són, diguéssim, és com matar mosques a canonades. És a dir, són tractaments inespecífics. Bàsicament el seu sistema de funcionament és que eliminen cèl·lules que es divideixen activament, no? Clar, sabem que els tumors, bàsicament, és una cèl·lula transformada que es divideix molt ràpid i per això creixen. Per tant, aquests medicaments, aquestes teràpies, eliminen els tumors, però també tenen efectes secundaris perquè eliminen altres cèl·lules de l'organisme que també s'estan dividint i són molt tòxics. La immunoteràpia el que fa és aprofitar el sistema immunitari que ja té capacitat intrínseca de detectar i eliminar tumors, potenciar aquesta activitat. I de fet, l'exemple més recent on s'està treballant i ja hi ha teràpies que s'estan aplicant és agafar cèl·lules del sistema immunitari, concretament aquests limfòcits T, modificar-los, diguéssim, genètica i biotecnològicament i tornar-los a injectar en el pacient perquè siguin capaços de lluitar més efectivament contra el tumor. La genètica té relació pràcticament amb tot, no? Amb tot l'organisme. En el cas del sistema immunitari, nosaltres treballem sobretot en immunodeficiències primàries. Les immunodeficiències primàries són malalties on tenim defectes genètics d'algun d'aquests components del sistema immunitari. Diguéssim, són malalties minoritàries, sortosament pels pacients, i conèixer les bases genètiques d'aquestes malalties ens ajuda molt a poder tractar els pacients. I a nivell científic també és molt interessant, l'estudi d'aquests pacients ens ha ajudat molt a entendre què fa cada part del sistema immunitari? Perquè quan tenim un pacient que té una mutació en un gen determinat i veiem el que li passa, sabem que el que li passa és perquè aquest gen no funciona i, per tant, indirectament aprenem molt del funcionament d'aquest gen. Sí que el podem enfortir, però bàsicament la resposta és molt senzilla, fent una vida sana. Dormint bé, fent esport, alimentant-nos bé, prescindint d'hàbits nocius com fumar, beure, etc, etc. Per tant, això seria la part positiva, perquè realment és una manera fàcil de fer-ho, però no existeixen ni suplements màgics, ni aliments màgics, ni fórmules especials per reforçar el sistema immunitari.